Bona vesprada. El Gemesí ja compta amb un espai destinat a les autocaravanes. De seguida els contem on. Primer, el sumari. El consistori impulsa un pàrquing per a autocaravanes, així com una ordenança que regularà el seu estacionament. Continuen les nits de música a la Xopera amb una edició marcada per la gran varietat d'estils musicals. La zona verda, situada davant de l'edifici polivalent al carrer de la Safor, és el lloc escollit per l'estacionament d'autocaravanes. Sols podran estar estacionades un màxim de 48 hores i podran realitzar el reciclatge d'aigües. Es tracta d'una iniciativa impulsada per la Regidoria de Turisme. Al Gemesí ja té en funcionament l'àrea d'autocaravanes, així com l'ordenança reguladora de l'estacionament i pernoctació d'autocaravanes i campers. La Regidoria de Turisme ha impulsat este recurs amb l'objectiu de potenciar el turisme al Gemesí i donar resposta a una creixent demanda del sector d'autocaravanes. L'aparcament d'autocaravanes està situat a la zona verda del polivalent al carrer de la Safor i comprèn una zona oberta de trànsit rodat amb estacionament delimitat per a estos vehicles. Compta amb una zona d'estacionament reservat i d'instal·lacions per al reciclatge d'aigües grises, negres i residus sòlids, així com per a l'ompliment de dipòsits d'aigua potable. La finalitat d'esta iniciativa és oferir estacionament per a aquest tipus de vehicles dins de la ciutat i impulsar el desenvolupament econòmic, turístic i gastronòmic del municipi. Bé, doncs aquesta idea va sorgir de la ciutadania. Sabem que el turisme està canviant i una de les vessants que està agafant més interès últimament és el turisme d'autocaravanes. Un veí del poble va vindre fa algun temps a parlar amb mi i me va comentar que ja havia sol·licitat diverses vegades, ell és usuari d'autocaravanes, i havia sol·licitat ja diverses vegades, inclús en anteriors legislatures, el que es fera una zona com esta. Al final es tracta d'algo senzill, simplement és, com podeu veure, és un lloc on les autocaravanes poden parar, desaiguar totes les aigües que es diuen aigües grises i aigües negres, és a dir, les aigües que tenen les caravanes del llavaner, del rentar el plat, del servei propi de la caravana. Com dia, desaigüen ahí, després venen així, carreguen aigua per a plenar els depòsits i aprofitem que han vingut per a fer aquest servei. Com podeu veure, hem posat així una explicació un poc dels serveis bàsics que tenim al poble i de recursos turístics. Tenen una zona, així darrere, tenen una zona on poden estacionar un màxim de 48 hores i poden aprofitar per a visitar la ciutat. La idea és donar un servei a la ciutadania, un servei que no sembla massa... òbviament no anem a pensar que van a vindre així 1.000 persones a l'any, però sí que és de veres que és un servei molt necessari per a aquestes persones que van en la seva autocaravana, que tenen una ruta ja marcada i que han de pensar en quins llocs parar per a poder fer aquest servici. Hem aprofitat que l'eixida de l'autopista la tenim així darrere i és molt fàcil arribar des de l'eixida de l'autopista, parar així, sense tindre que entrar dins del poble, que és una altra cosa que també pensaven que no era adequada, que pogueren congestionar el trànsit, estacionar una caravana, imaginem-nos, el carrer Muntanya seria complicat. Aleshores, hem triat aquesta ubicació perquè no molesta la gent i, a més, així tenim que pensar que són autocaravanes que poden tindre necessitat, per exemple, d'un taller, que així n'hi ha diversos tallers, tenen un bar així mateix, és a dir, crec que estan ben tractats, un servici que és necessari i al final és un recurs més que li donem a la ciutadania per a que visiti el nostre poble en un termini d'això, un dia o 2 dies. Hem desenvolupat una ordenança municipal exclusiva per a això, perquè efectivament, com bé dius, no és un pàrquing que la gent ve així i deixa la caravana. Hem de tenir en compte que no és el mateix el concepte caravana que el concepte autocaravana. L'autocaravana, habitualment, el visitant que té una autocaravana la utilitza per a viatjar i no parar i quedar-se molt de temps. El viatger que té una caravana, habitualment la utilitza per a anar a un lloc i quedar-se allí 15 dies o quedar-se inclús a l'estiu, etc. L'autocaravana és un altre tipus de turisme. És un turisme que està més relacionat amb la nostra població. Turisme d'un dia, paren així i van fent una ruta
ruta, no sé, en la costa, per exemple, van veient en diverses ciutats durant la costa. Per això, com ben bé dius, és important que la gent sàpiga que no poden vindre així i estacionar una setmana a la seva caravana, sinó un dia o dos com a màxim. Esta àrea ja pot ser utilitzada per les autocaravanes que passen per Algemesí. El CEFIR específic de plurilingüisme ha decidit tancar el curs a Algemesí i ho ha fet al Museu de la Festa amb una reunió amb uns 30 membres que han representat a tots els CEFIRes valencians. El Museu de la Festa ha acollit una reunió d'àmbit plurilingüisme del CEFIRe al Centre de Formació, Innovació i Recursos per al Professorat al Museu Valencià de la Festa. Es tracta de l'última reunió del curs 2020-2021 que organitza el CEFIRe. És per això que han decidit fer-la al museu i així aprofitar per fer una visita guiada. Doncs aquesta reunió és la reunió mensual que fem d'àmbit plurilingüisme en la que estan representats tots els CEFIRes de tot el País Valencià. Aleshores, com és l'última del curs, vam decidir fer-la així al Museu de la Festa per el lloc, perquè després podem fer una visita de guiada ja que tenim assessors des de Vinaròs fins a Oriola. I res més, és per a concloure i per a deixar planificat el primer trimestre del curs. Serem uns 24 avui perquè hi ha persones que no han pogut vindre perquè estan fent formació. Al juliol el professorat també es forma i per tant totes aquelles persones que estan en formacions del CEFIRe no han pogut vindre avui, però serem 24-25. Han estat unes 30 persones assistents dels diferents CEFIRe del territori: Oriola, Elx, Alacant, Elda, Alcoi, Xàtiva, Gandia, València, Torrent, Sagunt, Castelló i Vinaròs, que després d'una reunió de treball en un dels corredors del claustre del museu han gaudit de les exposicions, entre elles de l'espai artístic de l'escultor Leonardo Borràs, de la mà del seu fill Vicent Borràs, l'exposició de la Festa de la Mare de Déu de la Salut i la mostra Seda de la fibra al teixit 1890-1990. També la Federació Valenciana de Protecció Civil i Emergències ha escollit a Algemesí per portar a terme una reunió amb diferents agrupacions i fer balanç dels últims mesos de treball. Així s'han reunit a la nostra ciutat associacions de les dues Riberes i la Safor. La Federació Valenciana de Protecció Civil i Emergències ha organitzat una sèrie de reunions entre les diferents associacions, una presa de contacte després de molts mesos de feina constant per als voluntaris de protecció civil. Les reunions s'han organitzat per grups comarcals i Algemesí ha estat la seu de la reunió que ha convocat a les diferents agrupacions de la Ribera Alta, Ribera Baixa i la Safor. L'encontre ha comptat amb la presència del president de la Federació Valenciana de Protecció Civil i Emergències, Martín Pérez, que ha estat acompanyat pel president de l'associació local, Benjamín Torner, i el regidor de Protecció Civil, Teo Montalbà. Tots tres es mostraren contents de reprendre el contacte entre les agrupacions. Vale, pues bueno, quisiera agradecer al Ayuntamiento de Algemesí, a Benjamín, a Marta, compañera alcaldesa que no ha podido venir, y al concejal, bueno, pues la disposición, que en el momento que me puse en contacto con Benjamín para realizar una reunión, pues la intención es, bueno, pues ir retomando el contacto dentro de las posibilidades de la medida COVID, como todos sabemos, pues que tenemos que nosotros también que cumplirlas, es para no mover a mucha gente desde una punta a la otra, tanto de las provincias como de Valencia, Castellón y Alicante. Vamos a empezar a hacer una ronda de reuniones por comarcas. Entonces juntaremos 2 o 3 comarcas, hoy estamos aquí, Ribera Alta, Ribera Baixa y la Safor, iremos haciendo pues progresivamente diversas reuniones por diversas comarcas, tanto de la provincia de Valencia, en Alicante ya hemos tenido alguna y en Castellón las juntaremos todas porque sabéis que en Castellón hay pocas agrupaciones. En l'últim any que portem de pandèmia i ara la vacunació, però sí que és veritat que jo que soc ara prou pel carrer, la gent de manera majoritària vos valora moltíssim. Perquè, entre altres coses, hi ha gent que diu que sense vosaltres no podria ser el que estem fent, que és mantindre una certa ordre, unes certes indicacions, molta educació i, a més, de vegades en quan somrigueu i tot. Això és important, La gent una sonriseta l'agraeix.
Per això, torno a insistir, vos dono la benvinguda al Ximesí, que és la vostra casa, per lo que faci falta. És un gran honor, un satisfet per mi que vinguéreu així al Ximesí. Crec que és la primera vegada que se fa aquesta reunió de tanta importància i per mi és un gran honor que vingueu. Tant com a companys que ja fa molt de temps per culpa de la pandèmia que no ens podem veure, per almenys ens vam reunir este ratet. Espero que estigueu a gust al Ximesí, que quan acabeu se n'aneu en comptes del Ximesí serà un orgull tindre-vos així. En la reunió es va analitzar la situació de les diferents agrupacions de protecció civil i es va recolzar l'important paper que han desenvolupat els voluntaris durant la pandèmia i a hores d'ara en els centres de vacunació. A més, van demanar major implicació i recursos per part de l'administració. I continuem mostrant les diferents ofertes per als més menuts durant el mes de juliol. Esta vegada, una escola esportiva, el campus del Club d'Handbol Maristes d'Algemesí, que durant este mes aprofundeix en aquest esport amb xiquets i xiquetes de la comarca. El centre educatiu Maristes d'Algemesí acull durant el mes de juliol dos tipus d'activitats per a que els més menuts puguen gaudir d'activitats durant el mes de vacances. Per un lloc trobem una escoleta d'estiu plena d'opcions on els xiquets poden gaudir de jocs a l'aire lliure i d'aigua per refrescar-se, manualitats, esports i altres activitats com informàtica i inclús robòtica. Per altra banda, al centre Marista també se celebra un campus d'handbol amb l'objectiu de treballar aspectes físics, tècnics i tàctics relacionats amb aquest esport. Aquest campus va sorgir el passat any al no celebrar-se el campus de tecnificació d'Enguera, on, durant més de 30 anys, els membres de l'escola d'handbol del Club Marista d'Algemesí participaven habitualment. A pesar que el campus de tecnificació d'Enguera, d'una setmana de duració, s'ha celebrat aquest any, al Col·legi Marista s'ha decidit tornar a acollir aquesta activitat durant el mes de juliol. El campus aparegué la temporada passada, que nosaltres normalment estem vinculats al campus d'Enguera, de handball, i des de fa ja 30 anys acudim allí a fer el campus, que és una setmana de tecnificació de handball. L'any passat, al no poder muntar el campus d'Enguera, pensaren que podíem fer el campus en el Xemesí, en el col·le, i l'acceptació va ser molt gran. I aquest any hem repetit i hi ha xiquet que es pot compaginar el campus per setmanes, per quincena, per el mes. D'aquesta manera hi ha gent que pot compaginar el que és el campament de Navalón, el campus d'Enguera, l'activitat d'ací, el campus de Maux, el campus del British. Cadascú pot elegir, pot triar una setmana i realment en el campus el que fem és intentar buscar o millorar coses que durant la temporada no hi ha temps, o estem pensant més en treball col·lectiu i en aquests moments busquem més treball individual. Potenciar un poc la progressió física, el veure les millores tècniques a nivell de handball específiques i una millora individual. Busquem un poc que el rendiment individual sigui un poc millor de cara al futur i la temporada següent. El campus d'handbol està dirigit per Salva Esquer, director tècnic del Club d'Handbol Maristes d'Algemesí, i compta amb membres i entrenadors del club per tal de dirigir les diferents activitats. En aquest campus es treballa principalment aspectes físics com la millora de la tècnica individual i tàctiques de joc en col·lectiu. Principalment en el d'handbol és handball, partint d'una millora física, tècnica i treball col·lectiu. Incidim molt més en l'aspecte físic i en l'aspecte de tècnica individual, on els porters els agafem un poc més específicament a ells i després busquem a jugadors si durant l'any han treballat de primera línia, que treballen de segona línia o que s'ensenyen moviments d'altres posicions que són xiques que estan en formació i que a la llarga no sabem on van acabar jugant. I també al mateix temps una forma de diversió i d'entreteniment per a aquest mes de juliol que possiblement els pares estiguen treballant i xiques de 13, 14, 15 anys el fet d'estar en casa tot el matí, tota la vesprada, el fet que aquesta activitat és un al·licient per a poder fer alguna cosa i al mateix temps anar aprenent i millorant. Entre els joves que participen en aquest campus esportiu es poden trobar diferents perfils. Per un lloc, la major part formen part de l'escola del Club d'Handbol Marista d'Algemesí.
Per altra banda, també hi ha membres de clubs d'altres ciutats com Alzira i Xàtiva. I per últim, joves que tenen a aquest campus la seva primera aproximació a l'handbol. Pues tenim un poc de tot. Hi ha xiques que durant tot l'any perteneixen al club, veig gent que són d'altres clubs, com el Ribera Alta d'Alzira, està venint un xiquet de Xàtiva, i després també hi ha xiques que durant l'any no han participat del handball, però sí que tenen algun amic que ho ha fet, o simplement volen conèixer el món, o simplement era un moment que els pares necessitaven per a que estiguera ocupat el mes de juliol. Intentem un poc adaptar-nos al nivell de cada xiquet, i també, com he dit, a la disponibilitat de campaments, campus o altres activitats que poden tindre. Pel que fa a l'escola infantil, també coordinada per Salva Esquer, acull a xiquets i xiquetes des dels 3 anys, on poden gaudir durant tot el matí d'un gran ventall d'activitats lúdiques, esportives i educatives. Bé, l'escoleta d'estius ja la fem molts anys, i les activitats, un poc els jocs, fem també anglès, fem manualitats, fem un poquet de deure, tenen piscina. Després, els divendres normalment hi ha tallers especials on es fan coses més específiques. Ha hagut anys que hem fet tallers de cuina els divendres, tallers de robòtica, i bé, són activitats perquè els nanos puguen disfrutar, passar-s'ho bé en altres amics, i principalment no en la rutina que es fa en el col·le normal, sinó que en activitats un poc més lúdiques, recreatives, que disfruten i s'ho passen bé. Entre les activitats que més criden l'atenció són les d'informàtica i robòtica, on els més menuts tenen l'oportunitat d'iniciar-se en uns coneixements novedosos. Intentem almenys una vegada, algun divendres, introduir-los en el món de la robòtica, que avui per avui tots els nanos estan encantats en això. Tenien unes peces de Lego que tenim, i utilitzem per a ells poder funcionar i poder crear alguns robots, alguns són més avançats que uns altres, i bé, pensem que és una forma algo diferent que es pot motivar i es pot enllaçar. Després ho combinem en jocs tradicionals, en esports tradicionals també, i també de vegades ens adaptem un poc als nanos. N'hi ha promocions que són més moguts, n'hi ha promocions que són més estàtiques, i intentem que tot el món estigui content i que pugui participar de l'escoleta. Les instal·lacions del Col·legi Marista són, sens dubte, un dels grans atractius, ja que disposen de molt d'espai a l'aire lliure per poder separar els diferents grups. A més, també poden fer ús de les aules i d'alguns materials del Col·legi Marista per tal de gaudir d'una millor experiència. A veure, jo penso que calculo que totes les escoletes faran tot en el carinyo més gran del món, preparant les activitats, atendran bé els nanos. Penso que això ho tenen tots. El Col·legi Marista el que té un poc són les instal·lacions que disposen de molt de pati. En el cas que és del Covid, podem distribuir en la zona d'infantil els de 3, 4 i 5 anys, on hi ha una sala molt gran coberta, on hi ha un pati exterior, i els xiquets de primer a sisè tenim tot aquest pati que n'hi ha molt d'espai i podem fer moltes activitats a l'aire lliure. Després tenim aules, tenim material, penso que n'hi ha molt d'espai i molts llocs per a poder funcionar. Tenim les pissarres digitals també, i sala d'informàtica on hi ha molts ordinadors i cada xiquet més o menys pot disposar d'un aparell. Aquesta escoleta infantil i el campus d'handbol no serien possibles sense l'equip de monitors i entrenadors que cada dia estan amb els xiquets i xiquetes. En el que és el campus de handbol, principalment són entrenadors del club, i aquest any no ha vingut Ángela López, que és una jugadora que l'any passat sí que va estar, que era jugadora del club, però després va pegar el vot a la ABF. I també l'any passat va estar Josep Folqués, que ha sigut jugador del club i és jugador internacional júnior i també és del poble, i aquest any també ha canviat d'equip, estava en Benidorm i ara s'ha anat a l'Sporting de Lisboa.
Y bueno, pues está Vicent Enric Nogués, entrenador de Asobal, está Adri Machí, Vicent Ferrís, Pepe Adam, estic jo també, i bueno, intentem donar-li al campus un plus de lo que no hem fet durant la temporada i intentar motivar els nanos de cara a la temporada que ve. Respecte a lo que és l'escoleta, pues sempre hem tingut clar que lo principal era donar o fer activitats un poc motivants per als nanos, i sí que principalment les manualitats ens hem esforçat en que foren manualitats xules i enfocades un poc a cada edat, i busquem uns monitors que tinguin dedicació i plena confiança en ells. Amparo Macià, a més de que treballa en el menjador així en el col·le, en els menuts fa una feina fantàstica i a més es coneix també. Després, aquest any no ha estat Cristina García per temes de feina d'ella personals, però ha estat Pauli, ha estat Àngela García, ha estat Laura Pla, també està Ivan i Teresa. Ivan és un monitor que porta nosaltres 7 o 8 anys, a més fa activitats al col·le de judo, i bé, són monitors que un poc porten ja prou de temps en ells. Aquest any s'ha incorporat algun monitor nou, i en el cas d'Ivan és una persona que té la seva titulació d'educació física, és professor monitor de judo, cinturó negre, i a més sempre que n'hi ha escoletes i activitats extraescolars en el col·le participa en la nostra empresa, i pensa que és una persona molt vàlida, molt preparada, i intentem donar-li al nano tot allò que vol o que necessita en aquest mes de juliol. El Col·legi Marista acull durant el mes de juliol 2 escoletes. Per una banda, hem pogut conèixer l'escola d'estiu, amb activitats de tot tipus. Per altra banda, els joves esportistes han tingut al seu abast un campus d'handbol on seguir treballant i entrenant per tal de millorar en aquest esport. Acabem amb un nou concert de nit de música a la Xopera, esta vegada amb Malwina Masternak, que va portar el jazz fins a este paratge natural. Amb ella ens despedim. Gràcies un dia més. Bona vesprada. El cicle de nits de música a la Xopera continua amb el concert de Malwina Masternak Group, un conjunt musical que va apropar l'estil del jazz fins al paratge natural de la ciutat. La vocalista, compositora i educadora polaca Malwina Masternak lidera aquest conjunt de jazz i música contemporània. La seva música està inspirada en vocalistes del neo-soul com Ledisi, Angie Stone i Jill Scott. Una bona mostra de la seva música es va poder gaudir al paratge natural de la Xopera el passat divendres 16 de juliol. La pròxima setmana continuarà el cicle de música a la Xopera amb un concert del cantautor valencià Òscar Briz. That's how I wanna be, as long as you agree to stay old-fashioned with me. Vaya de lo de plato de jamais poder de la I don't know
They're just passing fancies, but side and side, holding hands, is my heart understand. I'm old-fashioned, but I don't mind it. That's how I wanna be. Oh, as long as you agree to stay, darling, won't you stay? To stay old-fashioned with me. Buenas noches, buena nit. Es un placer.